anar saludant a tothom, però no ho faré. Bàsicament només saludaré a la meva mare que està aquí, davant. No sé com d'una cosa tan petita vaig sortir jo, però una abraçada. Tota la resta, encantats de tenir-vos aquí, és un plaer. Com sabeu, cada any a Xisclaret, des de fa, de fet, 5 anys, anem presentant-vos i il·lustrant tots els veïns i veïnes de la població parts i històries de la nostra vida i dels nostres avantpassats, com vivien i com s'anaven relacionant amb la resta de la gent. Si recordeu, hem vist des de gent a la prehistòria, a l'edat medieval, també hem vist temes de la guerra carlina, i aquest any, òbviament, no volem ser menys, i també us volem il·lustrar una petita part de la nostra història. En aquest cas, viatjarem gràcies a una màquina del temps que és aquesta porta d'aquí. Nosaltres us ho tenia avui prou, val? És aquesta porta d'aquí, viatjarem a 1879 i hem portat, de fet, un periodista, el nostre Jesús Hernida particular de la comarca, que ens il·lustrarà una mica i s'entrevistarà en directe amb tota la gent del poble. D'acord? No us entretinc més, vaig a picar a veure si ja està tot a punt i comencem. Moltes gràcies a tots. Aquesta màquina del temps cada vegada va pitjor. Cada vegada fa més soroll, et deixa no sé on, aquí no tocava. No, perdó. Què feu? Estigues que estic una mica atabalat, enteneu? He saltat gairebé més de 100 anys saltat enrere. Estic atabalat, és lògic, no? Deixeu un moment que prepari i us explico de què va tota aquesta història, perquè mireu, resulta que jo soc presentador de televisió i la meva emissora m'ha encarregat que faci un reportatge sobre els expòsits que van ser enviats des de Barcelona cap a aquestes contrades a la segona meitat del segle XIX. Llavors, he pensat que potser el més pràctic que podia fer era utilitzar la màquina del temps que tenim a la nostra emissora i venir aquest any, de 1879, que és una època en què aquí, a Xisclaret i als pobles del voltant, hi ha una gran quantitat d'expòsits. A més, per intentar fer les entrevistes amb la gent del poble, m'he vestit així una mica com ells, suposo que vesteixen així. Ara ho veurem. Bé, primer de tot, de totes maneres, abans de començar a entrevistar la gent del poble, us voldria fer una petita explicació per entrar en el tema. Què són els expòsits, on venien? Una explicació que parteix d'un estudi que s'ha fet sobre el tema l'any passat, i que... Mira, primerament la idea és que els expòsits s'anomenen expòsits dels nens que eren abandonats pels seus pares. Això era molt corrent durant el segle XIX i en principi aquests nens que eren abandonats, després veiem les causes d'aquest abandonament, inicialment al segle XIX anaven a l'Hospital de la Santa Creu de Barcelona. Posteriorment, cap a mitjans del segle XIX, els nens eren portats a la Casa de la Misericòrdia del Raval de Barcelona, aquí hi ha aquesta foto molt interessant, en el lloc on els pares deixaven els nens, perquè veien el torn. És real, encara que sembli això una sortida d'escombraries aquí, és on deixaven els nens. I llavors, cap a finals del segle XIX, es va construir l'edifici de la maternitat allà a les Corts, que ja d'alguna manera encara no la podem veure perquè ara està bastant abandonat. Bé, d'on provenien aquests expòsits? Els expòsits venien de dos grups principals. Un que era el més nombrós, que eren fills il·legítims, de mares solteres o d'adulteris. Teniu present que estem parlant de la segona meitat del segle XIX, estem parlant d'una època en què l'adulteri evidentment estava molt malament considerat i les mares solteres igual. Una proporció més petita provenien de famílies que tenien fills i que no podien tenir cura d'ells degut a les condicions molt dolentes de l'època. Aquí és una mica d'explicació general del per què eren abandonats aquests nens. Penseu que en aquesta època la mitjana de nens abandonats cada any era de 700 a Barcelona i el seu entorn. Era una època de gran desenvolupament industrial de Barcelona i del seu entorn.
Hi havia, per tant, molta emigració de dins i de fora de Catalunya, unes jornades de treball molt llargues amb uns sous molt baixos, uns habitatges petits i insalubres, moltes malalties, aquí hi ha posades dues, però hi havia moltíssimes epidèmies de tot tipus, i abundant prostitució, un tema molt important per entendre la qüestió dels expòsits. Molts d'aquests fills il·legítims que hem vist provenien de serventes o de treballadores embarassades pels amos i acomiadades. Pot semblar una mica fort, però és així. No hi ha exageració en tot això. I alhora, respecte a l'adulteri que parlàvem abans, una moral que condemnava l'embaràs fora del matrimoni. Totes aquestes eren la sèrie de raons bàsiques que portaven a que hi hagués un gran nombre de nens abandonats, el que anomenen expòsits. Què es feia amb els expòsits? En principi, a la maternitat, o primerament a les cases de la Misericòrdia, etc., direm sempre en general maternitat, es contractaven tant el que es diu dades internes, és a dir, dones de l'entorn, de Barcelona, d'algun poble de prop, que anaven a lletar els nens a la maternitat. Però es trobaven el problema que eren, per una part, eren molt escasses, perquè encara que els sous a la indústria eren molt baixos, també és cert que pagaven més del que pagaven encara a la maternitat. Per tant, hi havia una gran escassetat de llibres. Però, a més, hi havia un altre problema, i era l'alta mortalitat. Les estadístiques d'aquesta època que estem mirant, 1879, ens parlen d'un 90% de mortalitat dels nens. Davant d'aquesta situació d'escassetat de nens internes i alta mortalitat, els metges de la maternitat van aconsellar que s'enviessin el màxim possible de nens cap als pobles. I llavors es contractaven el que es deia vides externes. Vides externes que lletaven als pobles. Per tant, els nens s'enviaven de la maternitat, ja des de molt petits, un mes, 2 mesos, ja s'enviaven cap als pobles. Aquí és una estadística de dades reals, recollides en la maternitat de Barcelona, que ens donen una idea de la mortalitat en els pobles. No en Barcelona, que ja el 90% havia arribat, i veiem que més o menys comença cap al 50 i el 60%, en petita oscil·lació, a partir de l'any 1858, que és el primer any d'aquest estudi que s'ha fet, i la tendència és a baixar i cap als anys finals del segle, 1890, ja s'acosta, n'hi arriba al 30%. Aquesta mortalitat és una mica superior a la que hi havia amb els nens nascuts al propi poble, però no gaire superior. Vull dir que la mortalitat ja era molt alta en aquests pobles, estem parlant de Xisclarès, estem parlant de Saldes, ja era molt alta. Aquests expòsits, en principi, als 5 anys, eren retornats cap a Barcelona i a la Casa de Caritat. Cap a finals del segle XIX es va allargar fins als 7 anys, perquè els consells que donaven els metges a la maternitat era que els nens tornant als 5 anys s'enyoraven molt de la casa on havien estat i la mortalitat pujava de cop. Llavors van aconseguir que se'ls quedessin fins als 7 anys. De tota manera, es va donar una situació en la qual molts nens, de fet, no eren retornats als 7 anys, sinó que d'una forma alegal, és a dir, ni en papers ni històries, sinó que la gent se'ls quedava, senzillament. La maternitat no els reclamava en molts casos i els nens es quedaven als pobles, els que es queden aquí amb moltíssims nens en aquesta situació, es quedaven i quan arribaven a l'edat, a la majoria d'edat, es casaven, en fi, passaven a formar part de la població de la comarca. Els que sí tornaven a Barcelona, a la Casa de Caritat, estaven fins a la majoria d'edat, això són fotos de la maternitat de Barcelona, en aquest cas són de principis del segle XX, o més o menys, on els nens aprenien els oficis i les nenes aprenien feines del mes. Centrant-nos ja en el Berguedà, concretament aquests pobles que tenim aquí posats, Bagà, Cerdanyola, Vilanova, Guardiola, la Pobla, Saldes i Vallcebre, que són els que han sigut objecte d'aquest estudi de què us parlo, entre 1858 i 1890 acullen 575 expòsits, és una quantitat francament important. Però d'aquests 265 moren abans dels 7 anys, o sigui una proporció que s'acosta al 50%. En el cas concret de Gisclareny hi ha registrat fins a 83 nens en aquests 32 anys de l'època de l'estudi, dels quals moren 28, en aquest cas la mortalitat una mica més baixa, de l'ordre del 33%.
en una època en què a Xisclareny hi havia unes 80 cases aproximadament i participen en aquest acolliment dels nens expòsits i participen més de 30 cases i més de 50 vides. Llavors, com hem dit abans, alguns dels supervivents, els que no moren, retornen a Barcelona i altres es queden a la comarca i arriben a formar una família.